Hola, sóc la Fran Masferrer. Avui us vindré a explicar Pitàgores. Pitàgores de Samos va ser un filòsof matemàtic i grec, segurament un dels més importants influents de l'antiga Grècia. Va fundar una escola que va desenvolupar moltíssim les matemàtiques i va néixer al voltant del 570 abans de Crist. Pitàgores es fa servir en els triangles de l'angle recte. Els costats que formen part de l'angle recte s'anomenen catets. I el costat que no forma part de l'angle recte s'anomena hipotenusa. La fórmula que farem servir serà hipotenusa a la 2 serà igual a catet a la 2 més catet a la 2. Dit d'altra manera, serà C a la 2 és igual a la 2 més B a la 2. Agafarem els costats dels triangles i els multiplicarem per 4 i d'aquesta manera ens sortirà un quadrat. Per exemple, si algun costat medeix 9 quadrats, multiplicarem aquest 9 per 4 en un quadrat, igual que amb els altres costats. Llavors, agafem els quadrats grans i els partim en quadrats petits de les proporcions que ens han dit. Per exemple, si són 9 quadrats, seran 9 per 9. I llavors ens sortiran quadrats més petits. Després, l'únic que ens queda per fer és agafar els quadrats petits i sobreposar-los en el quadrat gran. I així veurem que els dos quadrats petits sobreposats en el quadrat gran omplen tot el quadrat gran. I d'aquí és d'on traiem la fórmula que A a la 2 més B a la 2 és igual a C a la 2. Ara imaginem que H, hipotenusa, és igual a X, C, catet, és igual a 2 i C, catet, és igual a 4. Finalment, apliquem la fórmula. Llavors, X serà igual a 4 a la 2 més 2 a la 2. Llavors, X serà igual a 16 més 4. I finalment, obtenim que X és igual a 20. Moltes gràcies. Adeu.